Dijous es va celebrar a l'Institut Bernat Alfarré la 10a edició del Dia de l'Emprenedor a Molins de Rei, una jornada dedicada als jovents de la vila i d'altres municipis de la Vall Baixa del Baix Llobregat convidats a l'esdeveniment. Nosaltres el que fem amb la jornada d'avui és animar a tots els joves de la vila a que entenguin que qualsevol idea que tinguin pot ser transformada en un negoci, en una fórmula que es pugui servir per generar economia o alguna altra, fins i tot, iniciativa social. No necessàriament tot sempre ha de tenir repercussió econòmica, però que no tinguin por a que les seves idees les puguin transformar. L'acte es va iniciar a 2:15 del matí amb un discurs de benvinguda a càrrec del regidor d'empresa de Molins de Rei, Esteve Altozano. Un àmbit, el de promoció econòmica a la vila, destacat per la Diputació de Barcelona, la Cambra de Comerç o el PIMEC, com a referent enfront d'altres municipis propers. Nosaltres fomentem l'emprenedoria entre els joves de Molins de Rei i dels municipis de l'entorn perquè hi creiem molt, és part important del futur econòmic de Molins de Rei, de la creació de llocs de treball de la nostra vila, però sobretot de la competitivitat. El nostre servei d'emprenedoria és un dels més bons de l'àrea metropolitana. Segurament és veritat que té a veure no només amb les jornades que fa 10 anys que fem aquí amb els instituts, sinó sobretot amb el que és el caràcter de Molins de Rei. És a dir, l'emprenedoria forma part de com és el país, però forma especialment part d'aquella manera de ser diferent que és Molins de Rei. També. Per tant, el cuidar la base segurament és el que ajuda que això es pugui continuar, però la clau ja és la nostra forma de ser, la nostra, podríem dir, genètica de vila o arrels de vila. A continuació, el director i fundador del Museu d'Idees i Invents de Barcelona, Pepe Torres, va complaure els assistents amb una ponència tècnica al voltant de la creativitat com a actiu de l'emprenedoria. Cal tenir en compte que en l'actualitat, arrel de la greu crisi econòmica que està sofrint el país, les petites i mitjanes empreses, creades fonamentalment per a joves emprenedors, són les que estan generant el tant per cent del PIB més gran a Catalunya i Molins de Rei. Ha sigut durant aquest últim any que la nostra vila, amb l'ajuda de l'administració pública i el seu nou pla de subvencions, s'han creat fins a 21 noves empreses amb els respectius llocs de treball que això comporta. Molins de Rei sí que té un caràcter especial, poder una mica més diferent de molts municipis de l'entorn i per tant que dona una oportunitat i una sortida que és bona, que és la d'autoocupar-te, la de crear la teva pròpia empresa, la teva manera de poder tirar endavant. Després d'una breu ponència sobre l'experiència d'alguns emprenedors representants de la Jove Cambra Internacional, es van donar per iniciada la presentació dels projectes presentats al concurs d'idees emprenedores. Competició a la que van participar nois i noies d'Institut de Vallirana, Sant Feliu, Sant Vicenç, Cervelló, El Papiol, Corbera, Torrelles, La Palma, Santa Coloma i Pagellà. Els joves emprenedors van desgranar els seus projectes per intentar vendre-la a un jurat composat per un representant del Servei de Teixit Productiu de la Diputació de Barcelona, un altre representant del Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya i, finalment, un representant de la Jove Cambra Internacional de Catalunya. Realment, perquè Catalunya tiri endavant, perquè Molins de Rei tiri endavant, necessitem que tota aquesta gent, tota la gent que està en el futur, tingui la capacitat i tingui les ganes i la formació perquè les seves idees, que són moltes i molt bones, que les hem pogut escoltar avui aquí, alguna d'elles es transformi en una realitat i, per tant, es transformi en una empresa o una activitat social d'on igual que la millor generi més llocs de treball. I això realment és l'important i el que mirem de fer avui aquí. I amb això, tot i les dificultats, també donem un missatge a aquesta gent jove que amb l'esforç, amb la formació, amb les ganes i les idees, pots tirar qualsevol cosa endavant. I per tant, el missatge d'il·lusió, d'empenta i de que el futur entre tots pot ser millor, doncs, bueno, crec que l'hem de llançar i l'aconseguim. L'acte va concloure amb un amenitzat concurs al que els joves competien per emportar-se un premi alternatiu després de respondre fins a 15 preguntes relacionades amb tot el que havien pogut aprendre sobre l'emprenedoria durant les setmanes que havien estat treballant la temàtica. Seguidament, l'alcalde Joan Ramon Casals va pujar a l'escenari amb d'altres representants, com el senyor Esteve Altozano o en Xavi Paz com a primer tinent d'alcalde, per fer un parlament de cloenda i donar els dos premis que donaven per finalitzat la que va ser la 10a edició celebrada a Molins de Rei del Dia de l'Emprenedor.